Les cales precioses i solitàries de la Costa Brava són, durant l'època hivernal, una font d'imatges excel·lents per a promocionar aquest destí. Catàlegs, postals, reportatges periodístics, anuncis d'agències fan ressò de la seva bellesa. El 2009, la Costa Brava commemorava el seu centenari. Havien passat 100 anys des que el periodista Ferran Agulló l'anomenava per primera vegada amb aquest nom, convertit avui en una marca. Tanmateix, i com passa en d'altres punts turístics, la Costa Brava té dues cares. Les cales que enamoren a l'hivern canvien de fisonomia a l'estiu. Aquesta difusió un pèl tendenciosa del paisatge, que tants beneficis aporta a nivell econòmic, també té efectes negatius. La massificació del turisme ha provocat grans canvis paisatgístics que degraden el nostre litoral i que avui afecten els nostres racons més emblemàtics. L'accés de segones residències a la Costa Brava comporta a la vegada un accés estacional d'embarcacions d'esbarjo durant una època de l'any. Sense una regulació estricta d'aquestes embarcacions, estem condemnant una espècie protegida i de vital importància com és la Posidònia oceànica. La Posidònia és una planta amb fulles, flors i fruits que viu sota el mar. Antigament, cobria gran part del fons del nostre litoral. Des dels 90, és una espècie protegida per les administracions europees, estatals, autonòmiques i fins i tot locals. Les praderies de Posidònia són un dels ecosistemes més productius del mar Mediterrani. És l'hàbitat, lloc de posta, reproducció i font d'alimentació de multitud de crustacis, equinoderms i peixos. I és una de les fonts d'oxigenació més importants que té el mar. Fixa en el fons marí milions de tones de CO2 que, si no, s'alliberarien produint efecte hivernacle. És una planta que manté l'equilibri sedimentari del litoral i protegeix la costa de l'erosió. Però no s'apliquen mesures de protecció eficients i algunes activitats la posen en perill. L'ancoratge de les embarcacions d'esbarjo a la zona més pròxima del litoral impedeix tenir un bany reposat i idíl·lic. I al mateix temps contamina l'aigua que la Posidònia necessita, transparent, per a fer la fotosíntesi. Que tradicionalment les barques de pescadors estacionessin a les cales no justifica que avui es faci el mateix amb les embarcacions d'esbarjo. Alhora, l'ancoratge desmesurat d'embarcacions en llocs concrets fan que morts i àncores li malmetin el fullatge amb el moviment de les seves cadenes. Els antics boscos de Posidònia s'han convertit en clapes disperses. Morts fixes il·legals, morts en desús, imatges d'abandó i deixadesa, malgrat que avui existeixen anclatges i boies més respectuosos. Davant de tot això, la societat civil ha d'actuar amb autoritat. Cal evitar que a l'estiu les embarcacions s'apoderin de les nostres cales i badies. A Aiguafreda s'hi compten més de 150 boies. Una embarcació que ancora en un lloc inadequat
pot malmetre part del fons marí. Un centenar en provoca una destrucció massiva. La Posidònia i els banyistes no han de ser les víctimes d'una mala gestió del litoral. El que destrueix l'hàbitat i trenca l'harmonia és l'accés de barques estacionades a la sorra i amarrades a l'aigua. Cal trobar noves maneres de canalitzar aquest esbarjo que siguin més respectuoses amb el nostre entorn i fons marí. També és necessari que les institucions actuïn amb mà ferma davant l'incompliment d'aquelles legislacions que reclamen la protecció d'una espècie i d'un ecosistema bàsic del nostre litoral. Navegant des del municipi de Palamós fins a Sant Feliu de Guíxols, observem molts espais amb les barques amarrades més lluny de la costa. Alguns municipis veïns han actuat. Ara només falta que actuem nosaltres. Quan tolerem els excessos, tant d'edificacions com d'embarcacions, estem permetent que uns quants acabin de destruir el que queda de vell en el nostre patrimoni. Perdent la nostra identitat i la nostra essència, estem perdent també els nostres valors.